podem trobar elements molt relacionats amb el descans, amb la mort, amb el pas del temps. Quina simbologia podem trobar? Aquí tenim una figura que la trobem bastant a diferents tombes, que això són les ploraneres. Són dones que... són escultures de dones que mostren el dol de la família per haver perdut en aquesta persona estimada.